que bé ho ha fet Gavi, Gavi amb Gerard Fernández, encara Gavi, sensacional Gavi, déu-n'hi-do aquest nano, déu-n'hi-do Gavi, déu-n'hi-do Gavi, continua Gavi. De Gavi, s'ha endut la pilota Gavi, encara Gavi, Gavi que es fa una autopassada, continua Gavi, Gavi que fa la sentada. No problem for Gavi, eh? Beautiful. Tight spaces. Beautiful. El central rus se la vol emportar Gavi, gran gest tècnic ara del de los Palacios, corre Conrad i es pot emportar. Però vuelve a recuperar de nuevo Gavi, que bien Gavi, todavía Gavi,